Són la Beli, la Sílvia i l'Idilio, i tots tres tenen una cosa en comú. Els seus fills pateixen trastorns alimentaris o de conducta. Es van conèixer fa més de 4 anys a un centre privat especialitzat en salut mental. En veure la manca de respostes de la sanitat pública per ajudar els seus fills adolescents, van decidir crear l'associació Esfatac. Beli Gavira, veïna de Bigues i Riells, n'és una de les fundadores. L'associació es va crear en un punt de que la meva filla estava a punt de sortir del centre, estava bastant bé en aquell moment, i la veritat és que d'allà va sortir prou millorada. I nosaltres també reforçats, perquè fèiem trobades familiars que ens ajudaven moltíssim. El parlar amb altres pares i mares que estaven afectats i que havien passat el mateix que tu, és un punt molt important. L'associació es va crear l'any 2018 amb 6 socis i ara ja en són un centenar. Tots tres afirmen que la pandèmia ha fet que els seus fills hagin patit alguna recaiguda durant aquest temps. Arrel de la pandèmia vam començar a notar, ja sigui pel tancament, perquè ella li va agafar també amb el tema de la selectivitat, una incertesa molt gran, es va trobar molt perduda i vam començar a tenir una recaiguda. En el cas de la pandèmia, sí que han hagut algunes recaigudes, en el sentit no de consums, sinó de ràbia, de dolor, de frustració, de dir no sé què tinc que fer, no em trobo bé. L'associació reivindica una atenció transversal, integral i en xarxa al sistema públic, ja que de moment només ho han trobat en els centres privats. I aquí en el centre el que sí que vam veure que el que es feia era un treball molt més integral, és a dir, que era molt important que la família estava implicada. O sigui, es preocupaven de la família, ens preparaven, ens acompanyaven, ens tractaven, no? I una mica ens explicaven el procés, cosa que això en la pública ara en aquest moment no existeix. Aquest mes de maig, Esfatac va celebrar les seves primeres jornades sobre l'abordatge integral de la salut mental infantojuvenil de manera telemàtica. Unes jornades que s'havien d'haver celebrat l'any passat a Bigues i Riells, però la pandèmia no ho va permetre.